Nits de balles i orquestres, nits de putonejades, de valsos i tangos. Això és l'univers de l'Elie Boucheda. L'home del saxo d'or, nascut l'any 1923 a Banyuls de la Marenda, va ser reformat per son pare quan era mainatge. La seva llarguíssima carrera va arrencar l'any 1946, tot just quan s'acabava la Segona Guerra Mundial. Un dia, surt del diari, vaig veure que a París caçaven músics. I els meus companys que aquí tocaven amb l'orquestra, diu, hi vas amb el telèfon, un telèfon, em vaig, a l'època tenim pas telèfon a casa ni res, i el tio em diu, sí que l'orquestra sé. E bé, sé l'orquestra Jacquerian. En aquell temps de bonança, la societat vivia i s'esplatia més de fora de casa que el dia d'avui. Aquelles condicions van fer l'èxit de l'Elie Boucheda. A França, a Bèlgica, a Catalunya Sud, el seu saxo ha ressonat en quantitat de places i de sales. Més que tot, la memòria col·lectiva recorda la seva mítica formació, el Trio Espanya. Eren músics que eren a Bordeus, en un camp de concentració, espanyols, refugiats espanyols. I s'havien dit Orquestina Espanya. Bueno, van dir, escolta, anem a fer... Hi havia un acordeonista i un batort. Va, anem a tocar. Quin nom hi direm? Home, escolta, Orquestina Espanya. Vam anar a Trio Espanya. Vam fer Trio Espanya. I va ser el Trio Espanya que va fer un malurt per tot, en tots a la regió anaven a tocar. A París anaven a tocar per tot. Tenien un any 200 de contracte d'abans. L'Elie Boucheda el compari a vegades a aquells joglars d'un temps passat que anaven de plaça en plaça, de poble en poble, a portar una mica d'alegria, de felicitat. Sobretot quan eren joves, quan anaven a ballar. Ben entès, i quan l'Elie amb el saxofon ens ha fet d'aquestos eslòs aquí, que l'empunyava ben... Ara poc per fer el torn, i llavors ni feia el torn complet. I ballaven l'eslò amb l'Elie, ben entès, i ens regalaven aquí, Elie, fa 85 anys que feu música. Com s'heu arribat fins aquí? Quin és el vostre secret? Ningú es pot dir que m'han vist borratxo. Mai de la meva vida sé pas el que és d'estar borratxo. El tabaco tampoc, no, el tabaco vaig restar. Tu sí, me'n recordi, m'anava com de jove, mires, de fumar com els altres, I tu sí, i ara sí, blagui, és acabat. Un lligam entre generacions, un testimoni del segle XX, l'Elie Boucheda és una peça clau de la societat de la nostra Marenda i de tot Catalunya Nord. Amb 94 anys, el rei de les nits retro del nostre país continua tocant, sempre amb ganes. Elie, per molts anys.